Ja tardes, doncs sí, ja tardàvem a ser aquí després de Setmana Santa. Gràcies, Sílvia, la companya de Tarragona Ràdio. I engeguem ja el 5è programa del Microones. Com sempre, des del 96.7 o a tarragonaradio.cat. I bé, avui no m'acompanya la Jasmina, que ha sortit a fer un encàrrec per al programa, després us donarem més detall. I bé, ja podeu connectar amb nosaltres via Facebook i Twitter per anar comentant el programa. Un programa molt musical que tindrem moltes propostes com sempre. Per exemple, tindrem com sempre l'actualitat estrambòtica amb humor. Avui a la brújula viatjarem a Argentina. També tindrem per a l'ull mediàtic cançons més exitoses dels anuncis. A la pàgina en blanc la dediquem a la situació cinematogràfica de Tarragona. Recordem que tenim 3 anys sense cines. I, bueno, tindrem doble nota musical amb una entrevista a Manu Carrasco, com hem anunciat aquests dies, que va estar signant discs dimarts al Corte Inglés, i també coneixerem els Papagayo. D'altra banda, tindrem actualitat esportiva i entrevista amb el Robert Batlle, campió d'Europa i d'Espanya en automodelisme de Ràdio Control amb els Carxoferos, i finalment tindrem, com sempre, les propostes de l'agenda. Però abans, com sempre, el Microones comença amb l'editorial. Actualitat, humor, cultura, esports i moltes coses més al Microones. Bona tarda, sóc el Guillem i això és l'editorial. Bona tarda. El passat dimarts, els veïns de la localitat tarragonina de Rasquera van acudir a les urnes per celebrar un referèndum vinculant en el que van decidir amb el 56% dels vots plantar cànnabis a gran escala al poble. La revolucionària i polèmica iniciativa pretén ser un pla anticrisi per tal de sanejar els comptes de l'Ajuntament, un dels més endeutats de Catalunya. En les últimes setmanes, el petit municipi de 1.000 habitants s'ha convertit en notícia a la gran majoria dels mitjans. La jornada de votació a Rasquera va estar dominada per una forta expectació mediàtica. Mitjans arribats de Corea del Sud, França i del món àrab no es van voler perdre la jornada de la votació i les reaccions que posteriorment en derivaria. Les opinions que ha suscitat la iniciativa han sigut, si més no, diverses. N'hi ha que diuen que la plantació de marihuana serà un focus de delinqüència, que només servirà perquè s'enriqueixin uns quants i que en cap cas serà la solució a la precària situació econòmica que viu el poble. Per contra, altres afirmen convençuts que podria ser una opció per al poble per sortir de la crisi i que la plantació serà un bé per al poble. Al final, les úniques opinions que comptaven eren les dels vilatans de Rasquera, que el dimarts es van pronunciar a favor de la plantació. La crisi econòmica que estem vivint actualment ha incentivat projectes trencadors que pretenen donar amb la clau per sortir del pou. En ocasions, aquests projectes volen ser provisionals, com el de Rasquera, però d'altres ho són a gran escala i volen ser permanents i sòlids. Un exemple és el també polèmic i sonat cas del projecte del macrocomplex d'oci Eurovegas. Al igual que la plantació de cànnabis, aquest projecte també té simpatitzants i detractors, i dues cares de la moneda. La positiva, llocs de treball i una injecció important de capital. La negativa, els dubtes sobre la legalitat d'ambdós negocis. El que és ben cert de tot plegat és que a Catalunya el projecte Eurovegas tindria un fort impacte medioambiental i social. Cal anar en compte amb les posicions maquiavèliques que s'han establert defensant aquests tipus de projectes tan estrambòtics. Al final, el que preocupa de debò el ciutadà és el model de país que volem per a tots, un model que aposti per a la innovació i l'economia productiva i no per un model que recorda l'economia del totxo i el sol que ens va portar a la crisi. I és que al mateix temps que a Madrid aposten pel sí a tot per tal d'obtenir el dret de l'edificació del macrocomplex, a casa nostra, per sort, encara tenen força aquelles veus que intenten posar seny enmig de tant enrenou. L'actualitat més curiosa de la setmana, que com sempre nos la porta l'Adriana Blanco, bona tarda. Hola, bona tarda. I l'Arnau Curto. Què tal? Sembla que avui veniu una altra vegada acompanyats, ja ho estic veient. Sí, crec que avui tornem a tenir el Fustaret per aquí i a veure si ens deixa treballar una mica tranquils. Fustaret, no comencis tan aviat? Com et portes avui?
Bueno, doncs avui comencem amb una notícia sobre les xarxes socials. Sabem que el microones és usuari actiu de les xarxes socials, sobretot el nostre estimat presentador, que és Adrià. Doncs bé, us dic això perquè Facebook ha comprat Instagram per $1.000 milions, segons ha confirmat el propi Mark Zuckerberg, màxim responsable de la xarxa social. Instagram és una aplicació que permet retocar fotografies i compartir-la amb els contactes que tingui l'usuari, i ara s'incorporarà a Facebook. Zuckerberg ha explicat que no tancarà el servei només a Facebook, sinó que es poden compartir les fotografies a altres xarxes socials. De moment, la negociació està en procés i la transacció econòmica es completarà durant les properes setmanes. Zuckerberg, iceberg, com en diguis. Descansa, que et vaig morir per actiu, Primer ens destrosses el mur del Facebook amb la teva meravellosa idea de la biografia i ara gastes $1.000 milions per comprar una aplicació que fa fotos des d'un aparell que ja porta càmera integrada. Vinga, va, home, inverteix els teus diners en mi. Tota la raó, amb això de la biografia, és horrible. I amb els diners no? El que passa que aquí jo oloro una miqueta d'enveja. Crec que potser perquè és una miqueta més ric que tu. Només una miqueta, no? Només una miqueta i et diré jo. I no abandonem el terreny de l'electrònica, la família Gates ha prohibit els mòbils intel·ligents a casa seva. La família més rica del planeta no deixen que els seus fills tinguin mòbils d'última generació. Segons Melinda Gates, la dona de Bill Gates, fan el que calgui perquè els seus fills creixin de la manera més normal possible. Què estàs fent, Fustaret? Està mirant una pàgina porno, Adriana. Fustaret, per favor, però deixa el mòbil. Vale. Bueno, bona notícia. Pues sí, No hi ha res que prepari més la joventut que els somriures verticals. Els fills de Bill Gates que seran tristos i ja, sense porno, ni WhatsApp, ni Twitter, ni Facebook! Que s'ha de ser només feliç mirant porno en aquesta vida o què, Fustaret? No, això els nens petits no ho fan. És totalment diferent, aquest nen. I la Guàrdia Urbana denuncia un artista de la Rambla per considerar que fa caricatures. La Guàrdia Urbana va denunciar l'artista perquè fa caricatures i només té llicència per fer retrats. El van avisar prèviament i denunciar després per no ajustar-se a la llicència que té com a retratista. Ell assegura que fa retrats i es pregunta si un policia està capacitat per a valorar la seva feina. El cos policial recorda que és necessari ajustar-se al que indica la seva llicència. Tu, company, vols saber de tot i no vols saber de res? Vols que se t'escolti? Vols ser un periodista? Esclar que no, qui vol ser un periodista? Aprofita aquesta gran oportunitat i fes-te polilisto! Amb el nou curs de l'Escola de Formació Pia Cop aprendràs a fer maionès amb la porra, a saber quan no et poden gravar els estudiants de periodisme i a més podràs ser crític d'art pel mateix preu! Vinga, tio, no esperis més i truca al 555-0123 _ Pinso! Teletienda i tot. Deixem clar que això és una broma, que no volem policies aquí a l'entrada de l'estudi, Sí, clar. Bueno, com anava dient, nens, Jumping Jack Flash, guys, prepareu-vos, nens, perquè arriba la secció més groovy, funky del programa. Ai, avui estic bé. El faltat de la setmana. George, prepara el redoble, maybe, perquè avui els 12 points goes to... Deixa'm agafar aire, sisplau, Felipe Juan Froilán de Todos los Santos i el seu pare Jaime de Marichalar! Que bon! Ja s'ha acabat el tema! Vinga, va! El passat dilluns, el nen de Joan Carles I, de 13 anys, es va disparar al seu propi peu mentre practicava la cacera a les terres del seu pare. Una activitat molt típica pels nens de la seva edat, com és normal, Com ja sabreu, en la família reial espanyola això dels tiros és una pràctica habitual. L'avi del jove ja va matar el seu germà d'un tret i el pare del criu, Marichalar, també és molt aficionat a això dels tiros, tot i que ell practica una altra modalitat bastant més indoor, Bueno, nens, això és tot. Porque no te calla. Bueno, fins la setmana que ve. Bé, nois, doncs us esperarem a tu, Adriana, més tard, que ens tens que explicar una coseta. Després ens I veiem. després ens veiem. Vinga, fins la setmana que ve. Bé, ja ho heu vist, avui hem viatjat a l'Argentina, A veure on ens portes la propera setmana, Guillem. Això mateix, Adrià, segur que amb un altre destí allò més interessant pels nostres oients i bé, ens veiem la setmana que ve aquí, la bruixa un altre cop. Doncs quedem així, vinga, fins la propera. Adéu, Adrià. I bé, ara toca l'ull mediàtic, també tenim avui un tema prou interessant. Laura Baixauli, bona tarda. Bona tarda. I Mary Ballarri. Hola, bones. Expliqueu-nos.
Bé, doncs avui us portem cançons, anuncis, que a més han triomfat en tots aquests temps. Sí, la nostra secció ja s'està començant a convertir en un bagul del record. Sí. Sempre va bé, almenys passar-se tan divertida. Bé, doncs per començar, ara parlarem de cançons que s'han donat a conèixer gràcies als anuncis. Us en recordeu del de Jo soy aquel, de Trina? Sí. Yo soy el que se avergüenza cuando entras a todas las tías. La que no entiende que seas fan de Ramón García. Rafael va guanyar. No va guanyar, que dic que va anar a Eurovisió amb aquesta cançó. Bueno, amb aquesta no. Si hagués guanyat, mare meva. Amb la veritable, no aquesta de l'anunci. Doncs jo amb el que em quedo són amb els anuncis de Coca-Cola, que en general són anuncis que han deixat petjada, sigui perquè són bonics o perquè són divertits, com el de Despedido, no me'n digueu que no us en recordeu d'aquest. Veo una vida nueva y tú no estás en ella. Veo mi vida llena y tú no estás. Aquest en concret agafa cançons de diferents grups, com per exemple Lagarto Amarillo, Ace. Però jo de Coca-Cola a mi m'agrada molt el de Hoy no me puede levantar, que és un popurri de cançons de Mecano. Sí, jo me'n recordo, aquell que sortien un munt de quadrats, no?, a l'anunci, bueno, era una mica raro. Sí, a mi el que més m'agrada és ara l'últim, crec que és, el que surt la cançó de Whatever de Oasis, però sortint ja de la Coca-Cola Mary, que sembla que estiguem contractades. També era molt bo el de Fanta, de con un poco... Perdó. Con que poco me lo monto. Això, con poco me lo monto. Sabíeu que és d'un grup que es diu Zodiacs, la cançó? Mira, escolteu. A mi no em sona, però bueno, suposo que el grup es Com que no et sona? El noi semblava aquell de... És una fiesta. Sí. Sí. Laura, t'estic veient ara i em sembla que tens ganes de cantar una cançó. La del Renault Megane, no? Em va marcar molt aquella cançó, Utilitza la cançó de La història interminable, una mica variada, això sí, però millor que us posem un trosset que no cantar-la perquè no plogui. Escoltem. Nieve, curvas imposibles y una obra sin razón, jabones, una vaca sola. Ostres, però a part de tots aquests anuncis, també trobem altres de ben absurds i divertits. Us sona el de Bancaja, on surten les dues nenes vestides de flor amb el Born to be Alive? Ja us fa molta gràcia. I el Caic, no ens hem de deixar de dir que hi ha uns anuncis que molen més. Els anuncis de Mixta. Ostres. Són genials, amb aquest humor tan absurd. El meu preferit és aquest. Escoltem-lo. Tú lo que estás viendo es un cerdo volando. Tú lo que estás viendo es un cerdo volando. Em fa molta gràcia aquest. I també el dels gats, del Piedra, Papel, Tijera. És que n'hi ha un munt, i el dels pingüins, aquells que van caient tots un darrere l'altre. Sí, que no sé què. Està molt bé, està molt bé. Però bé, va, continuant amb la línia d'anuncis, ara parlarem d'aquelles cançons que s'han fet expressament per l'espot publicitari. De seguida les coneixereu, perquè són les més fàcils de recordar. I hi ha moltes. Sí, Adri, sí. Mira, per exemple, una fàcil de recordar, la de l'atún i el seu sacatun tan-tan o... Que tun, que pen, que pun. Sí, allò molt raro era. Sacatán, sacatun, tan, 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 que sum, un pen, que tum, pan, que te, tanto, que tum, que sum, un, que tum. Ha! Sacatán, sacatun, tan, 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 que sum, un pen. I després també hi ha un de la 11 que era tu me das cremit, que surten els homes amb la camisa hawaiana. Sí, amb els sombreros. O també el de qué idea, qué idea. Todo el verano sin pagar. La idea, parla gratis com Movistar. O també la Cruz Campo, que surten allà uns homes demanant no sé què tapes, chipirones. Sí, sembla que siguin d'òpera, no? Algo raro. Quieres mi carne, solo trabajas, póngale cañas, como las quiere. Pues quiero 3 cañas, quiere de crema, de chocolate o quiere las cañas para mezclar. La caña con campo, la caña con campo. Dígalo, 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 dígalo. Hi ha molts que són molt friquis, però donen molt que parlar, això és veritat, No sé si us en recordeu també un de Los animales de dos en dos. Ostres, Adrià. Los animales de dos en dos.
Te'l saps, eh? Aquestes i moltes. No, però si ens hem de posar a dir anuncis preferits, deixeu-me dir el meu, parlo amb ells. Ostres! No! Un altre cop no, per favor. És brutal. Parem ja d'aquests anuncis. El que segur que us sona és aquest, mireu. Del pita pita del llamericumbo. Qui no es recorda? I mira que fa 8 anys, que vam posar per la tele. Bé, i continuant una mica així anuncis que no els podem dir tots, també hi ha un tipus que s'han repetit tants cops que només en sentir el nom de la marca ja ens surt l'eslògan. Per exemple, fer una prova, Laura. Si jo et dic Silit Bank... La societat se va en un banc. O si, per exemple, et dic natilles Danone... Listes per a gustar. Molt bé. Pepetima! Molt bé. Pepetima! Ai, avui estic tonto, Simba! Però, Fustaret, què hi fas aquí, que aquesta no és la teva secció? No para. Si m'has dit que vingués. Fustaret, va, vés. Vaig, No diguis mentida. Au, adéu. No t'enfadis tampoc. Mare Ara no pararà de plorar. Bé, com heu escoltat, la majoria de cançons que hem vist fins ara són més senzilletes i gracioses, perquè se'ns quedin gravades. Però també en trobem d'altres de maques i elegants, no, Mary? Exacte. Cançons que no... És veritat, són cançons que no estan fetes per l'anunci en si, sinó que li donen personalitat pròpia. Per exemple, hi ha moltes que són de perfums, de moda, etc. Sí, com la que estem escoltant ara mateix de fons, de la cantant Gossip, que surt en l'anunci del perfum de Dior. Una altra molt maca també és la de l'anunci de Calcedonia. Home, qui no la coneix? És de Dorotea i es diu Lovely on My Hand. Home, no és molt coneguda, però és molt maca aquesta cançó. I la que també és molt xula és la que estem ara escoltant, l'anunci de Nina Ricci, es diu Sunday Girl, interpretada per una cantant que es diu Florrie, però en realitat aquesta cançó és de 1979. Aquesta cançó la cantava un grup anomenat Blondie. Quins noms, Sí, la veritat és que sí. Blondie. És que ens pensem que moltes cançons que van circulant ara pels anuncis i això, o sigui, són actuals, però en veritat són de fa molt de temps. Va, vinga, nens, ja toca la secció, la minisecció que sempre fem. La del Facebook, ¿no? Sí, comencem. ¿Cómo te llamas? Mixto. ¿Y tú? Mixta. Yo también creo que los que usan Silit Bank deberían limpiar más a menudo. Yo también creo que los anuncios de Mixta están pensados por la Alf de los Simpson. Yo también canto el anuncio de Carglass cambia, Carglass repara. Bueno, noies, la secció d'avui ha estat també molt divertida, heu cantat i tot. Sí. I, bueno, les cançons dels anuncis, el que passa és que no te'n recordes de l'anunci per la cançó, sinó que són més famoses les cançons que l'anunci, perquè potser fiques una cançó i després no saps ni de quin anunci era. Exacte. Doncs bé, a veure què ens porteu la setmana que ve, Està deixant el nivell bastant alt últimament. Vinga, fins la propera. Adéu. Quasi bé. La ciutat, com els Oscars i els Catalunya, van dir també adeu als tarragonins. I ve d'una època en què vam tindre fins a 3 cines diferents a una en què no en tenim cap, el que ha provocat la necessitat de desplaçar-se fins les Gavarres. I avui hem volgut sortir al carrer per conèixer de prop l'opinió de la gent sobre la falta de cines a Tarragona, la necessitat de desplaçar-se fins a les Gavarres i tot això. Per aquest motiu, avui hem volgut fer una cosa diferent. I per això la Jasmina no està amb nosaltres, com us deia al començament, i és que ha sortit per a veure una mica l'opinió de la gent i connectem amb ella des de l'estudi del microones. Jasmina, bona tarda. Hola, Adrià. Per on pares? Doncs mira, em trobo a l'entrada dels cinemes de les Gavarres, que són els únics cinemes de tota la zona de Tarragona als que poden anar-hi els ciutadans si és que tenen transport propi. Perquè, doncs, si no en tenen, han de fer coincidir horaris de pel·lis i transport públic. Però és realment això un inconvenient? Fa tanta falta un cinema a Tarragona ciutat? Preguntem, per exemple, amb aquestes noies que teniu per aquí. Hola? Hola, perdoneu. Unes preguntes per Tarragona Ràdio. Suposo que heu vingut al cinema, no? Sí. I veniu molt sovint? Com hi veniu? Amb cotxe, clar, perquè si no hi ha manera de venir. Clar, per exemple, si no tinguessis cotxe, hi vindries molt sovint o utilitzaries transport públic? Com t'ho manegaries?
Home, doncs crec que no vindria, perquè sincerament haver d'agafar l'autobús amunt i avall i estar pendent d'horaris i de quan passa i si no passa, per compaginar-ho amb l'horari de la pel·lícula, doncs sincerament no, és un inconvenient per Ho mi. dèiem al començament del programa, avui la nota musical ve per partida doble. Bona tarda, Laura. Bona tarda, Adrià. I, bueno, bona tarda, Adriana. Bona tarda de nou. Ara ens explicaràs... Què faig aquí, no? Exacte. Bona tarda, Adi. Hola, Laura. Que vens a colonitzar la meva secció? Doncs sí, et serveix la resposta, et vinc a fer la competència. Bueno, d'acord, però espero que almenys portis alguna cosa que valgui la pena. Sí, val la pena i és broma, la frase que t'he fet tan borda és broma, només és aquesta setmana i et vinc a compartir aquest superespai amb tu i de manera pacífica. Sí, bueno, no. Així No que era broma, també, et cedeixo i comença tu, que és la teva secció, i després entro jo. D'acord, vale, va. Doncs jo avui us porto un grup d'uns nois que, per cert, són molt joves, molt macos i jo crec que tenen futur, eh? Recordeu-los perquè faran carrera al món de la música, jo crec. Va, poseu-los, que vull que els escolteu. Manu Carrasco, ho hem anunciat. Doncs sí, com vas posar molt bé al blog i heu anat dient al llarg del programa, ahir vam estar amb Manuel Carrasco, vam tenir l'oportunitat de poder parlar amb ell, que ens expliqués com ha afrontat aquest nou disc, el llançament del seu nou disc Habla, i també vam parlar amb ell sobre el concert que oferirà la setmana vinent a Tarragona. I res, dir-vos que és una persona molt simpàtica, molt agradable, que ens ha explicat de tot i molt bé, i bueno, doncs us deixem amb l'entrevista. Escoltem-ho. ¿Qué esperas del público de Tarragona? ¿Es la primera vez que vienes o ya has estado más veces aquí? La primera vez, hombre, tengo muchas ganas, ¿no? Siempre, además esta es una ciudad muy importante y tengo muchas ganas de venir, de mostrar estas nuevas canciones. Estamos pasándolo genial, yo y los músicos en esta gira, y teníamos que pasar por aquí, esto no podía pasar de largo más tiempo, ¿no? Así que tengo muchas ganas de disfrutarlo y además estoy seguro que va a salir todo muy bien. Y ahora que has dicho esto de que va a salir todo muy bien, ¿habrá sorpresas en el concierto? ¿Nos puedes adelantar algo o es todo muy exclusivo? Creo que todo el concierto en sí, ¿no? Creo que el concierto visualmente explica muy bien el disco y... Tor dels carxoferos. Bona tarda, Fabio Marquí. Bona tarda, bona tarda. Adrià Batiste. Bones. De nou, Adrià Morte. Què tal? Bona tarda. I avui falta l'Arnau Cortó. Una de dos, ho ha sortit... Ai, l'Arnau Pla. L'Arnau Pla. Una de dos, ho ha sortit molt a Setmana Santa o és que la febre Batiste l'ha afectat. Síndrome Batiste, jo crec que ha anat a l'especialista també. Jo un dia que falto ja em vau ficar a parir. Vas tenir efectes secundaris o no? Res. Això un dia no vinc i ja no pot ser això. Quina barra que tenim. Sembla que esteu fent aquí, us ho esteu muntant per faltar un cada setmana. No, sembla a mi, eh? 50 ibuprofenos i ja. El pròxim és Fabio. Bueno, no, sí, això. Jo no caic. Doncs molt bé, després de vacances ja teníem ganes de tornar. Ja vau menjar bé la mona o vau dormir la mona, tu, Batiste? Jo, fer-ne de mones, jo. No pare el forner, a fer mones. Va, Morte, comença ja, va. Bé, comencem. El Gimnàstic de Tarragona jugarà diumenge contra l'Alcorcón. El conjunt, dirigit per D'Alessandro, vol seguir lluitant per la permanència després de perdre el camp del Sabadell la setmana passada. L'equip està a 8 punts de la salvació, a falta de 9 jornades de Lliga. Després d'uns quants programes ja que estem amenaçant i que no reacciona l'equip, ja crec que hauríem de fer alguna aposta, no, companys? Què vols apostar, Batiste? No ho sé, és que si el Nàstic aconsegueix la permanència, jo crec que em tornaré un irresponsable. I més, prometo no sortir més de festa ja. Està difícil, això. Vols una cosa més encara? Penja els cubates. Batiste, aquest aplaudiment sobre. Qui vols enganyar? Així també faig apostes jo, apostes sempre sobre segur, que el Tarragona Bàsquet guanyava 2 partits seguits. Ara que si el Nàstic es salva. Tu de què vas? Clar, tio, és el que toca. Com vols que deixi de sortir de festa? Aviam, estem malament o què? Guti, al meu costat, Guti, és un aprenent. Per cert, un saludó, Gutiérrez. Va, Jordi, sisplau, atura la música, que estem fent les notícies. Batiste, una mica de serietat. Concentrem-nos. I segueix, Adrià, sisplau. Passem al bàsquet. El Tarragona Bàsquet 2017 juga avui a les 9 de la nit contra el Fort Burgos. L'equip tarragoní
vol aconseguir de nou la victòria després de 2 derrotes consecutives. El conjunt de Berni Álvarez ve de perdre a camp del Granada, un equip que ja ha baixat de categoria matemàticament. Els tarragonins s'han de fer forts al Serrallo per tal de guanyar el Fort Burgos, que arriba a Tarragona com a segon classificat de la Deco Lep Or. Ara sí que sí, si el Tarragona Bàsquet guanya el proper partit del Serrallo, jo crec que aniré amb una carxofa i farem un reportatge. Batiste, no juguis amb foc, que al final ho hauràs de fer, Ja t'ho vaig dir, et farem fotos. Va, Fabi, a veure, si voleu fotos amb mi, només heu de parlar amb el meu representant, no? Vaya pantalla, però se senten les cadenes des d'aquí, Mira, parlem de motor, perquè això no pot ser. I és que aquest cap de setmana tenim una nova cursa de Fórmula 1. El circ de Bernie Ecclestone es trasllada a la Xina, on es disputarà el tercer gran premi de la temporada. Fernando Alonso és l'actual líder de la classificació i el director tècnic de Ferrari ha anunciat 5 millores per al Gran Premi de Xangai. Vaja, si sembla que Alonso farà alguna cosa de profit aquest any. Bueno, no crec, L'altre dia Ferrari va guanyar per la pluja i perquè Alonso és molt bo, però Ferrari encara està 8 dècimes dels primers i, no sé, no tots els dies són festa, Batista, encara que per tu sí. Que tu saps en què estàs parlant o què, Fabio? Que jo en sé molt de cotxes. Sí, clar, per les multes que et foten els Mossos, no? I per acabar, després d'aquest golaç que li acaba de fotre a Batiste... Aquest home és que no té remei. Quin perill. Espero que l'Arnau no ens estigui escoltant perquè si no recaurà de la seva malaltia, Sí, mira, ja el va buscar l'ambulància. Sí, va agafar el 112 perquè... Va, mateixo, ja morte, sisplau. Bé, per acabar, per últim, un apunt molt ràpid. Aquest diumenge a les 9 del matí, a la Laboral de Tarragona, es farà un torneig de futbol un pèl peculiar. Els agrupaments escoltes de la demarcació de Tarragona es veuran les cares per tal de classificar-se a la Champinyons. Què és això, Champinyons? Molt fàcil, t'explico ràpid, Fabio. Però què és això? És Champions i Minyons. I Minyons és una entitat de Catalunya dedicada, és com un esplai i un cau, i bé, fan un torneig cada any de futbol de tots els agrupaments de Catalunya. Molt ben pensat. Fomentant l'esport. Más luces que la feria de mi barrio, però... Originalitat. Perfecte, nois. I avui, després de Joan Oliver, com a gran convidat de l'últim programa, amb qui parlem avui? Doncs per seguir amb el llistó ben alt, avui us portem un campió d'Europa i d'Espanya en una disciplina esportiva poc coneguda. Ell es diu Robert Batlle i ens explicarà en què consisteix el seu esport, l'automodelisme de radiocontrol. Els millors conductors de radiocontrol del moment. Al seu palmarès ja té 6 campionats d'Espanya i 2 d'Europa. Des del microones volem parlar amb ell i que ens obri les portes d'aquest peculiar esport. El 2012 ha de ser un any important per ell, un any en el que pot aconseguir el campionat del món i revalidar el títol europeu. Robert. Hola, bona tarda. Bona tarda. I abans de començar, què tal? Com estàs? Bé, mira, aquí, per casa. Estàs millor que mai, no? Perquè campió d'Espanya i d'Europa amb un equip molt competitiu, el Mugen Seiki, amb qui vas signar l'any passat un nou contracte, veritat? Doncs sí, des de l'any passat estem amb la marca aquesta, que és una de les millors, podríem dir, de l'automodelisme, i realment l'any passat va anar, millor, quasi perfecte, perquè guanyant l'Europeu i l'Espanya, doncs no era... L'objectiu no eren els dos, però bueno, al final va anar molt bé. Miquel Gil ofereix un concert per repassar el seu últim disc, X Marcianes, resultat de 3 anys de treball íntim i de creació. X Marcianes és un viatge sonor per la Mediterrània i inclou adaptacions de cançons tradicionals i textos de poetes contemporanis com ara Vicent Andrés Estellés, Enric Monforte o Ana Montero. En aquesta ocasió, el cantautor s'aproparà al públic i abandona els espais de grans dimensions. El diumenge 15 d'abril podeu gaudir de la seva música a la Sala Trono a les 7 de la tarda. Perfecte, Adriana, segur que a casa ja han pres nota i ara sí que t'acomiado, ja has treballat prou per avui. Ara sí m'acomiado, esteu tranquils que no tornaré més per avui i la setmana que ve sí que torno amb més i millor. Molt bé, doncs fins la propera. Adeu. I fins aquí el 5è programa del Microones. Ens despedim no sense abans recordar-vos que podeu seguir-nos a les xarxes socials Facebook i Twitter, els vídeos que gravem durant el programa a YouTube i al nostre blog, al microones.blogspot.com, i demà dissabte la redifusió a la 1:30 a Tarragona Ràdio, el 96.7, o tarragonaradio.cat. I
com sempre, recordem abans d'acabar la retaila de noms del programa i de l'equip, que avui em toca a mi solet. Guillem Andrés, Adriana Blanco, Arnau Curto, Laura Baixauli, Meri Ballarri, Adrián Batiste, Arnau Pla, Fabio Marqui, Adrià Morte, Laura Márquez, la nostra companya Yasmina Armesto i jo mateix, Adrià Requesens, qui us parla a través de les zones de Tarragona Ràdio. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i fins la propera. Petons, petons, adeu! Bravo. Bravo, bravo, bravo. Ué!